Bé, el procés d'escriptura del taller de l'Oart realment ha estat un procés molt interessant, fantàstic, i a més els participants sempre ho han fet d'una forma molt activa i molt apassionada. De fet, una de les coses que interessaven més quan se va fer el taller, més enllà de la llegenda, de la construcció de la llegenda, seguint una miqueta els paràmetres de qualsevol llegenda, eren el que vindria després, no? La festa que es podria muntar a partir d'aquesta llegenda. Aleshores, sempre la llegenda va estar supeditada una miqueta a la festa que es volia fer i el dia en el qual es volia fer la festa, que era el dia dedicat al medi ambient, no? Aleshores, el tema de l'escenificació ha estat una iniciativa totalment lliure que s'ha fet a posteriori a partir de la llegenda, i com qualsevol iniciativa popular em sembla genial, realment, no? Sí, bé, bàsicament jo penso que aquí el que hauria de fer la resposta més clara i concisa serien els autèntics instigadors del taller, no? Els timbalers, no? Però el que sí que és cert és que es va parlar, mentre es va fer el taller, que hi havia moltes possibilitats que podia generar el tema de la llegenda. Una d'elles, més enllà de la festa que ja hem dit que es muntava, era el fet que podia arribar a originar la possibilitat de muntar com una mena d'itinerari al voltant de Castellvell i de la naturalesa que l'envolta, el poble, perquè servís perquè de cara a la gent que viatja o que ve aquí al poble, doncs pogués reconèixer el creixement del poble a partir de la llegenda, no? Crec que això és un recurs molt interessant que a més fa que la llegenda sigui viva, no? No es converteix només en un conte que ja està, es queda tancat, sinó que es queda una porta oberta, no? A més hi havia la possibilitat d'una possibilitat molt interessant també que es va obrir, que era el fet d'obrir una via de col·laboració amb l'escola d'aquí Castellvell de cara bàsicament al Sant Jordi de l'any que ve, que es poguessin fer una sèrie d'il·lustracions tipus AUCA de la llegenda, no? La qual cosa se'n requeria el tema de l'imaginari al voltant del que és la llegenda, no? I finalment hi havia una cosa que crec que és molt interessant, no? Que és qualsevol llegenda origina tota una sèrie de contes i llegendes al seu voltant que el que fan és enriquir-la, no? Aleshores, totes les lectures que han acompanyat la construcció de la llegenda l'enriqueixen i a més són per elles mateixes una altra història, una altra llegenda, no? Que a més la gent que ha participat del taller o la gent que l'escolta se pot fer seva i la pot augmentar i enriquir, no? Bé, com a veí i com a diable i com a participant de les festes que es fan aquí al poble, qualsevol festa i qualsevol mostra de cultura popular jo penso que és d'agrair sempre, no? A més, la cultura popular té la gran cosa que és que el que fa és generar una sèrie de sinergies i de moviments a nivell de poble que fan que recolzin la iniciativa. Jo penso que per ser el primer any que es munta tota aquesta història ha estat molt bé, ha estat força bé, i jo penso, li veig moltes possibilitats de créixer si és capaç d'aconseguir aquestes menes de sinergies amb les altres associacions i els altres membres que en aquests moments estan treballant a nivell del poble, a nivell de cultura i especialment de cultura popular. Si la festa és capaç de moure tot això, jo li auguro una llarga vida a la festa del Lluert.